futura mascota, gossa, que formarà part d'aquesta unitat canina. Endavant. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, això tal com vam parlar l'altre dia a la comissió informativa, es tracta de crear una unitat canina existent a Llançà, que creiem que pot ser molt bo per la prevenció i per la detecció de gent que trafica amb drogues a Llançà i per la seguretat ciutadana. I vull dir, no té més secret. Aquí ja ha parlat la senyora alcaldessa que tenim la gent que serà propietari del gos aquí. Es tracta de signar un conveni amb ell que interessi les dues parts perquè funcioni aquest tema. I no té més. I això seria l'aprovació inicial. Es passa en aquest ple avui per l'aprovació inicial. Es posar-ho 30 dies al butlletí de la província i al tauler municipal i a les xarxes de l'Ajuntament. I res més, i no té cap més secret. No sé si algú té alguna pregunta. Molt bé, gràcies, regidor. No, nosaltres votarem a favor perquè sempre està bé invertir en seguretat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Grandes. Sí, moltes gràcies. Nosaltres en aquest cas ens abstindrem i raonaré el meu motiu. No és que estiguem en contra d'aquest fet, ans al contrari, tota eina que es doti a la policia municipal del nostre municipi és benvinguda. Dies enrere també ens anunciaven l'adquisició de drons i d'agents que també utilitzaran aquest mètode, però hi ha una cosa que ens preocupa més en aquest sentit perquè podem dotar d'eines a la nostra policia municipal, però és que hem de tindre dotada la nostra policia municipal d'agents. Per què ho dic això? Com bé saben, i vostè sabrà, senyor Ortiz, setmanes enrere, uns mesos enrere, van demanar uns informes aquí a l'Ajuntament pel tema, sobretot, de personal del cos de policia municipal. Clar, jo perquè poder vinc del món laboral i dels recursos humans, ja és un fet que em va sobtar moltíssim que en el període que vam demanar nosaltres, que era 24-25, segons els informes que ens ha administrat la pròpia administració, es van donar més de 21 baixes, cessaments o renúncies dins del cos. Per nosaltres això és un fet preocupant, perquè això vol dir que no se'ns està consolidant el nostre cos de policia, creiem que és una xifra molt elevada que hi hagi 21 baixes d'agents i que vol dir que hi ha una rotació que no hauria de ser. Al contrari, el que s'hauria de preocupar és, crec que abans, no de portar iniciatives com aquestes en el ple, o que fins i tot es dugui, perquè ja li dic, no és pas una mala iniciativa, però sí que tenir un bon cos de policia format, i més ara que tenim aquí a la cantonada la nova, teòricament, comissaria de policia, també reivindicada des de fa molts anys. Ho dic així i per això també el sentit del nostre vot, perquè crec que ja no és qüestió de vegades com tenen la seva manera de fer, que la podem discutir o no i estem d'acord o no, que a vegades es vesteix un sant per desvestir un altre, en aquest cas és al revés, estem començant poder per la teulada. Crec que primer és tenir el cos de policia amb els agents corresponents i fer el possible perquè no hi hagin totes aquestes baixes, que crec, i repeteixo, són moltes per un període tan curt de temps, i després començar a dotar els agents. Sense anar més lluny, si no vaig errat, també vostès han publicat aquesta setmana passada la publicació, millor dit, de 5 places d'agents. Crec que seria una prioritat i que s'haurien de marcar a l'agenda com a cosa urgent. Molt bé, gràcies, senyor Cosí. Respondrà... Sí, per aquest equip de govern la prioritat ha estat des del primer dia consolidar la plantilla. Però bé, això de les baixes és veritat, no em vas de negar-ho, hi ha gent que ve i canvia, els ofereixen un altre lloc de treball i ara la Generalitat volia treure una llei sancionant aquest tema, sancionant la gent que marxa, obligant a quedar-se quan es presenti. I això que dius de les 5 places, això és precisament per consolidar la policia local. La gent que agafa plaça no se'n sol anar, entre cometes. Però la prioritat és fer això, la qual cosa no implica millorar la policia en aquesta ocasió que tenim un agent i el gos, millorar amb aquest tema de seguretat. Jo crec que no implica. El que li repeteixo és una més a més. Totes aquestes contractacions fins ara han estat d'urgència, a més, i crec que crear la plaça directament pot consolidar en aquest sentit. Però, clar, no deixem això que són 21 baixes i fins i tot anem en el tema de la despesa, del cost que això produeix, perquè formar un agent també té un cost, contractar-ne un, perdre'l, tornar a contractar-ne un altre és més cost i més cost, i ja no només és el fet de perdre efectius dins la policia municipal, sinó també el cost que representa. Sí, especificar 21 baixes de canvis, no baixes laborals. En els informes que em van facilitar vostès posaven baixes, cessaments, renúncies i... La gent que ha canviat, no, baixes laborals no eren. No, baixes no. No, que quedés clar, vull dir, només.